Hola, bon dia, em dic Júlia Capellades i vinc del Col·legi Sant Pau Apòstol. He fet un treball que tracta sobre l'aloe vera, que és una planta molt habitual del nostre dia a dia. M'he centrat sobretot en els seus efectes i les seves aplicacions, en concret amb l'efecte antioxidant, que és el que provoca que nosaltres ens envellim més ràpidament. En la part pràctica he comprovat si realment el contenia o no el tenia. Per fer-ho he anat al laboratori de la Universitat Rovira i Virgili i he elaborat diferents cultius. Després els he anat analitzant al microscopi gràcies a un tint que tenia les cèl·lules que estaven oxidades. Llavors he pogut establir un percentatge i comparant els diferents percentatges dels diferents cultius he pogut veure que realment conté efecte antioxidant. Per tant, fa que nosaltres no ens envellim. També he anat a la farmàcia Immaculada Domínguez de la Mora i he pogut elaborar una pomada a base d'aloe vera. A la part teòrica he investigat tota la planta en general, tant el seu metabolisme, els seus efectes, les seves aplicacions, com és la planta, on viu, i gràcies a això he pogut veure que és una planta que viu amb tots, que viu molt fàcilment, que la podem trobar a tot arreu i que no necessites moltes eines perquè pugui sobreviure. En conclusió, he pogut comprovar que conté efecte antioxidant i he pogut veure com s'elabora un producte farmacèutic. Ja està. Moltes gràcies. Si teniu algun dubte, aquí estic per solucionar-ho. Molt bé.